Primer de tot, molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per ser aquí, perquè amb les dates que estem sembla que el món vagi boig aquests dies. Us donem la benvinguda des del Consell Local de la República de Reus i estem molt agraïts al Coldo, que sempre ve a donar-nos una mica de llum amb aquelles coses, sobretot a nivell europeu, que a vegades no entens les coses i ell va uns quants passos més endavant i té una més visió que nosaltres. Per tant, benvinguts, gràcies per ser-hi i res, dono pas ja directament al Coldo. Gràcies, Coldo. Molt bé. Bona tarda, bon Nadal. A veure, quan m'ha trucat el Pere per fer la xerrada, vaig pensar, ostres, que compromís, com està la qüestió ara, explicar tantes coses, i vaig començar a fer un guió. No me vaig sortir, perquè cada vegada feia referència a una altra cosa, i a una altra cosa, i a una altra cosa. I al final els papers els vaig trencar i a la paperera. I vaig decidir, a veure, ser tu mateix, comença, i com altres vegades ho faig, i endavant, endavant. A veure, començo. Fa gairebé 4 anys, no arriba, precisament aquí a Reus, vaig tindre la primera xerrada personal amb Gonzalo Boye. Va ser aquí al centre de lectura, que va vindre a presentar el primer dels seus llibres i va, a veure, el centre de lectura estava de gom a gom, les dues sales, va ser apoteòsic. I jo me'n vaig quedar a l'assignatura del llibre, vaig comprar el llibre, i vaig decidir ser l'últim a demanar-li l'assignatura amb dedicatòria. L'últim. Paciència, tal, tal, tal. Vale, me va tocar l'assignatura, era l'últim, li dono el llibre, me va mirar, no, Coldo Pereda. Me mira i me diu, cabrón. Sin més, eh? I diu, ui, cabrón, cabrón. I diu, ui. Bé, sento't aquí. Li vam passar una mica de menjar, i diu, mira, mentre menjo, parlarem. Diu, oi, fantàstic. No gosava tant, solament volia presentar, doncs parlem. I abans estar gairebé 3/4 d'hora parlant. I, esclar, vam parlar de l'estratègia jurídica del Cili, el Tribunal de Justícia, fa 4 anys. Encara no. I molt bé, a veure, no s'entenien mútuament, l'estratègia, tot, i jo al final li vaig demanar, sí, sí, això és molt bé, el del Tribunal de Justícia, però, esclar, és una resolució judicial, però una resolució judicial no tanca una problemàtica política. Això s'ha de resoldre, el problema de Catalunya i Espanya és un problema polític i s'ha de resoldre mitjançant la política. Va dir, sí, sí, és correcte. I jo vaig preguntar, teniu pensat com resoldre políticament això? I dic, sí, és l'última carpeta. Com? Sí, sí, està tot planificat. Com es vol aconseguir que el Reino d'Espanya pacte amb Catalunya una solució al conflicte? A veure, explica'm. A veure, qui està per sobre de... com a govern del govern d'Espanya? Jo li vaig dir, la comissió, exactament. S'hi ha de forçar la comissió, perquè la comissió força el govern espanyol. En aquest moment manava el PP. Ostres. Ostres, sí que ho teniu clar. I, esclar, jo vaig dir, ah, clar, tot el que esteu fent sobre el Tribunal de Justícia va encaminat a forçar la comissió. Perquè la comissió, per si mateixa, no farà res, no obligarà res a Espanya. És veritat.
O sigui, portar tots la causa catalana al Tribunal de Justícia és per a tindre unes resolucions que forcen a la comissió, que a su vegada forcen al govern d'Espanya. Vale. Això va quedar així. Per què dic aquesta introducció del que va passar amb Gonzalo Boye? Perquè ara mateix, en què situació estem? De vegades l'independentisme català es mira a si mateix i s'oblida del que està passant a la Unió Europea. A la Unió Europea ara mateix està en ple moviment hamiltonià, que es diu. Això és un terme dels periodistes de Bèlgica, de Brussel·les, que és l'intent de la política de l'estat supranacional, que és la comissió, fer-li un jaque mate al poder dels estats-nació europeus, els fundadors, els estats membres. Volen crear els Estats Units de la Unió Europea. És clar, per a crear els Estats Units de la Unió Europea, del model dels Estats Units, se li ha de debilitar els membres de la Unió Europea, a França, Espanya, Itàlia, Alemanya, és clar. Això no ho dic jo ara mateix. Hoy mateix, l'Orbán ha fet una declaració als mitjans de comunicació seus en Hongria que diu exactament això. Orbán està en desacord amb tot aquest moviment hamiltonià i vol intentar parar aquest moviment hamiltonià i tornar als estats, al club d'estats, que era la Comunitat Econòmica Europea. És la seva visió i és el que està passant. I ara mateix la persona que està més en contra d'aquest moviment és Orbán, Hongria. Això després veureu que té la seva importància. Estic explicant coses i després s'enlaçaran entre elles. A veure, ara mateix, fa tres setmanes, gairebé tres setmanes, va passar una cosa molt important. Recordeu que va haver una intervenció al Parlament Europeu en el qual se va parlar de l'amnistia al Parlament Europeu, es va parlar, l'amnistia va ser una ensarrona dels partits d'ultradreta i el PP espanyol contra l'amnistia. Aquest mateix dia, això no és el més important del que va passar aquest dia, el més important que va passar aquest dia va ser que per el matí es va aprovar en sessió del Parlament Europeu les esmenes de la nova Constitució Europea. Es van aprovar. Això és importantíssim, perquè és el marc legal proper en el qual la independència de Catalunya s'ha de desenvolupar. No és l'espanyol, és el Tratat de la Unió Europea. I fa moltes reformes, entre elles, per exemple, el que hi ha per aplicar l'article 7 del Tratat de la Unió, que és el d'expulsar un país, per malo, ja no se necessita unanimitat, ja és per majoria qualificada. Fins ara, Polònia i Hongria s'apoyaven l'una a l'altra i impedien l'expulsió d'aquests dos països. I a Espanya se li amenaçava per ser el tercer. Això ja desapareixerà. Aleshores, a Polònia, a veure, Polònia acaba de canviar de govern i el govern ja és pro-europeu. Queda Hongria i Espanya. La possibilitat de fora de la Unió Europea, de les decisions. Això, què importància té? La importància que té és que depèn d'aquest article els fons europeus.
Si t'apliquen aquest article, no reps cap fons europeu. Quan dic cap fons europeu, també són els de l'ajuda a l'agricultura, a la pesca, tots, no els nous, sinó tots. Això és una arma coercitiva. Se va utilitzar contra Hongria d'aquí a poques setmanes. I darrere està Espanya. Al tanto. Vale. Però aquestes no són les tres principals coses que els interessa al moviment independentista català. Això és política general de la Unió Europea, que sí que té la seva derivada en Espanya, però dintre del moviment independentista, bàsicament el moviment estratègic jurídic de l'exili, el que està planificat des de fa 7-6 anys, vale? Dintre d'aquesta reforma del Tractat de la Unió Europea, ens hem de fixar en tres qüestions molt importants. La primera és de que per primera vegada en un text jurídic de la Unió Europea apareix textualment minoria nacional. Ja apareix. Fins ara, dintre del Tractat de la Unió Europea, l'article 2, hablava de minories, però es referia a minories sexuals, religioses, ètniques, lingüístiques, res de política. ¿Vale? Gonzalo Boye va a aprofitar aquesta minoria i aprofitant un informe d'un comissionat de la ONU que va definir que Catalunya era una minoria nacional, ho va ficar dintre dels escrits al Tribunal de Justícia Europea. D'ahí, el Tribunal de Justícia va derivar lo de GOI, Grupo Objetivament Identificable, que té els seus drets. Això ja l'ha dit el Tribunal de Justícia. Però ara, la part política de les resolucions, reforma de la Constitució Europea, ja fica minoria nacional expressament i els seus drets polítics. I obliga a la Unió Europea a defensar els drets polítics d'una minoria nacional. És veritat, això és una esmena que s'ha d'aprovar, sí, però és que s'han aprovat totes les esmenes ja de la reforma de la... És un pac i s'ha d'aplicar d'aquí a molt poc temps. O s'aprova tot o no s'aprova res. ¿Vale? Per si sol, això de que te reconeixen políticament que tu tens tens drets com a minoria nacional, drets polítics, a veure, és bo, però no és suficient. Aquí entra la segona qüestió de la reforma de la Constitució Europea. Dintre del concepte de és una paraula... Exactament. Vale? Que és un concepte de conflicte entre estats i institucions, entre la Unió Europea, les institucions de la Unió Europea i els estats, bàsicament és determinar qui mana sobre una qüestió determinada, qui té la sobirania de decidir sobre educació, sobre salut, sobre defensa, sobre tal. Entonces, es crea un mecanisme, està creat un mecanisme en el qual hi ha unes targes, roja, groga, en el qual s'avisen un a l'altre, ei, que t'estàs ficant on jo crec que no ho he de ficar. Això porta a un conflicte interinstitucional. Qui resol aquests conflictes interinstitucionals sempre és el Tribunal de Justícia. Ara, qual és la novetat? La novetat és que els parlaments regionals amb sobirania legislativa, el Parlament de Catalunya, vale,
passaran a estar al mateix nivell que el Parlament Nacional, el Parlament Espanyol. La derivada és que el govern de Catalunya, el govern, passa a estar al mateix nivell que el govern espanyol. Si hi ha un conflicte interinstitucional, tothom sabem que ara sempre ha hagut conflictes, la llei Wert, la llei de la vivenda, què es feia? S'anava al Tribunal Constitucional espanyol, i el Constitucional espanyol és el que hi ha, i sempre ens acaba a rebre. Vale? Ara, si s'aprova aquesta esmena, el conflicte institucional de dues soberanies, de dos parlaments o dos governs soberans, ja no té competència el Tribunal Constitucional espanyol. Passen directament al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En tant, això em va recordar quan vaig llegir, diu, ostres, el 1 d'octubre. El 1 d'octubre, el govern i el Parlament de la Generalitat van convocar un referèndum segons la pròpia llei de la Generalitat, la llei de consultes. El govern espanyol va plantejar un conflicte interinstitucional, que era ell el que solament podia convocar aquest referèndum, no la Generalitat. On va anar el Tribunal Constitucional? Què va fer el Tribunal Constitucional? Declarar cautelarment que era il·legal. I a partir d'aquesta declaració del Tribunal Constitucional espanyol és quan va vindre la repressió. No hi havia ninguna resolució del Tribunal Suprem o del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no, va ser directament el Tribunal Constitucional. Per què? Perquè era un conflicte interinstitucional que està establert de que sigui el Tribunal Constitucional. Ara mateix, després de la reforma aquesta del Tratat de Lisboa, intentés celebrar un altre referèndum, el Tribunal Constitucional queda fora. Directament. I el conflicte passa directament al Tribunal de Justícia. El Tribunal de Justícia ja no és el Tribunal Constitucional i el Tribunal de Justícia ha de demanar el parer a veure qui és el soberà, si és el poble espanyol o el poble català. De fer una consulta, el Tribunal de Justícia ha de demanar el parer a la Comissió de Venècia. I la Comissió de Venècia sempre ha dit que és el territori que es vol secessionar. No és la metròpoli, el poble sobirà. Aleshores, si hi ha aquest conflicte, el Tribunal de Justícia, donant la raó a la Comissió de Venècia, ens donarà la raó a nosaltres. I si ens dona la raó, doncs ja podem fer el referèndum unilateralment sense que pugui dir res a Espanya. Ni el govern espanyol, ni la justícia espanyola, ni el Tribunal Constitucional espanyol, ni el poble espanyol. Això és un canvi de paradigma total. Això és una eina que s'ha de tindre en compte de cara al futur, del futur. És molt important. Ho canvia tot. Hem parlat de minoria nacional, hem parlat de que el Parlament i el govern de la Generalitat passen al mateix nivell que el Parlament espanyol i el govern espanyol. Aquestes dues coses són importants juntes, però no és tot. Hi ha un tercer element. El tercer element és que s'aprovarà els referèndums europeus, vinculants, no consultius. Existirà el referèndum europeu que és vinculant.
Així, d'entrada, i això que li importa a Catalunya? Que van decidir els europeus la independència de Catalunya? No. La qüestió és de que aquest referèndum està dintre de les iniciatives legislatives populars de la Unió Europea. Ah, un moment. Algú es recorda de que Gonzalo Boye va iniciar una iniciativa popular europea per aplicar l'article 7 a Espanya? Es va demanar, segons la normativa europea, la signatura d'un ciutadà europeu per cada país, es va aconseguir, i un milió de signatures. Algú s'ha recordat d'aquesta història? I es va aconseguir? Aquesta iniciativa va passar a la comissió i la comissió va dir que això és molt complicat. No va fer cas. No es va mullar. I Gonzalo Boye va dir al Tribunal de Justícia, ho va portar al Tribunal de Justícia. El Tribunal de Justícia no li va donar la raó a Gonzalo Boye per una qüestió tècnica. Li va dir que si ho hagués presentat aquesta iniciativa per un altre procediment, per un altre articulat del Tractat de la Unió Europea, el Tribunal li hauria donat la raó. I Gonzalo va estar content i diu, no m'han donat la raó, però m'han dit com puc tindre la raó. Vale, jo en un moment determinat, jo estava amb Gonzalo i li vaig preguntar, oi, Gonzalo, què passa amb la iniciativa esta europea? Que ja fa 4 mesos que te van dir que ja podies presentar-la per l'altre i tirar endavant. I dius, escolta, tranquil. Diu, què? Sí, sí, tranquil. Això està en un calaix, guardadet, per al moment oportú. Jo vaig pensar, a veure, moment oportú, ja, que moment oportú al futur pot ser? I em va dir, tranquil, ja ho veuràs quan te donaràs compte quin és el moment oportú. I l'altre dia pensant, diu, ostres, doncs s'estava esperant aquesta resolució, aquesta esmena de la Constitució Europea. Perquè con el referèndum europeu, que és vinculant, tu ja lo pots ficar, saps el camí que ho has de portar, ¿vale? Que te donarà la raó, perquè te va dir el Tribunal de Justícia que te donarà la raó, ¿vale? Però quedava de que la comissió podia dir sí, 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 però tens tota la raó, però on calaix. Con aquesta iniciativa és vinculant, eh? És vinculant. No pot deixar-la en un calaix, l'ha d'aplicar. Això ens donarà a nosaltres la possibilitat d'un referèndum? No. El que ens donarà és la possibilitat d'acollar i enfonsar Espanya, que és l'aplicació de l'article 7. No s'hem de fixar. No hem de començar de nou. Ja tenim les signatures dels ciutadans de la Unió Europea. Tenim el milió de signatures. Està tot fet i està en un calaix. Solament s'ha de treure i presentar-lo a la comissió. Això Pedro Sánchez ho sap. Sap el del referèndum, sap el de la minoria nacional, sap que en un conflicte amb el Parlament o el govern de la Generalitat ja passa al Tribunal de Justícia i que ens donarà la raó a nosaltres, no a ell. En això què vol dir? Vol dir que, a veure,
Pedro Sánchez està fent el que està fent perquè no té, no pot fer una altra cosa. Està obligat. Està obligat. No té capacitat de no negociar. Perquè ell sap perfectament de que en el període del seu mandat, del nou mandat, això sortirà. ¿Vale? I o negocia ara o després quan s'aprove la nova Constitució de la Unió Europea, ja és que nosaltres tenim totes les eines per a una via unilateral. És el que sempre he dit, que la via unilateral, o sigui, la via negociada és possible perquè la via unilateral és factible. La via unilateral força la negociada. Ara mateix el PSOE està negociant per interessos personals, per tindre una legislatura còmoda i a veure si... Sí, a veure, un detall. Jo quan me lo van dir, jo també vaig pensar, ostres, a veure, el que estem ara veient els mitjans de comunicació són coses que estan parlades entre ells fa 3 mesos. No es solten les coses així d'entrada, sinó que hi ha 3 mesos de retard. Per exemple, la negociació amb el PSOE no és després de les eleccions al Parlament, al Congrés dels Diputats. És de març, no de juliol. La negociació amb Junts a l'exili és de març, començó en març d'aquest any. Secreta, sí, però es va sabent, de mica en mica. Això ho canvia tot, perquè no havia resultats. O sigui, és una mentira això de que Pedro Sánchez necessita els vots de Junts per a governar. No. Això ha sortit així, però l'obligació de pactar amb els, no solament els independentistes catalans, el pacte és con el BNG, els bascos, Bildu, PNV, tots estan d'acord en la resolució del conflicte català perquè d'ells, ells també guanyen. Si Catalunya aconsegueix ser un estat soberà dintre d'Espanya, Euskadi, Navarra, Galícia, Canàries, de cap, també. I estan tots, s'ha planificat entre tots. No és una jugada solament de Junts. Esquerra està també, al tant, vale? Una mica Esquerra està fent... Ara mateix, el discurs d'Esquerra Republicana s'ha de tindre en compte de que diu coses que Junts també està dient, perquè hi ha un pacte entre tots. Entre tots. Vale. Això ho volia dir. O sigui, quan es parla de que Europa ens traurà del problema, el que realment és que no és que Europa esté interessat en resoldre el problema català, no, de cap de les maneres. Europa no vol resoldre el problema de ningú. Simplement és que en Europa hi ha una guerra entre ells, entre la concepció d'Europa, de la creació dels Estats Units d'Europa, que si l'independentisme català sap molt bé interpretar els desitjos, els interessos del nou Estats Units de la Unió Europea, es pot afegir aquesta onada, vale, i aconseguir la seva independència. És
saber exactament què està passant a Europa per treure profit propi, com és això, de dir, a veure, la qüestió aquesta del referèndum europeu no té res a veure amb Catalunya. Té a veure com el qui mana en Europa, és a dir, és una eina contraurbana. Simplement. És a dir, com ho va passar en el Tratat de Maastricht, va haver dos països que van, en el referèndum va sortir que no a la Constitució Europea i es va esvair tota la història de la creació de la nova Europa. Pues no volen que això torni a passar. I està establert en el nou redactat de que en el cas de que cinc països de la Unió Europea no aproven la nova Constitució Europea, automàticament passa un referèndum vinculant. I si la majoria més, o sigui, la majoria, el 50% més un dels ciutadans europeus aprova la Constitució, la Constitució s'aprova, eh? Al tanto, els estats, aquestes nacions històriques de la Unió Europea, França, Espanya, ¿vale?, deixaran de tenir la possibilitat de vetar els Estats Units d'Europa. Això és molt fort. Amb això vol dir que això és una possibilitat que la gent que està a Waterloo, que està en el meollo de Brussel·les, va ser una bona elecció anar a Brussel·les, ¿vale?, s'ha enterat i ha dit, ah, un moment, això me convé a mi. Ah, esclar. Vale. Bueno, no sé si m'he explicat bé el per què és tan important l'Europa. És important l'Europa perquè, a veure, és el nostre govern. I va ser el nostre govern, d'aquí a les pròximes eleccions, decidiran les coses més elementals nostres. I també la independència de Catalunya, és clar, perquè són els que manen. I amb això, jo la primera exposició ja he terminat. Ara m'agradaria que, a veure, he deixat per les preguntes què passa amb la llei d'amnistia, què passa amb el retorn del president, què passarà amb... Això és més especulació, perquè el que he dit és una realitat, són fets. I dels fets ja es pot parlar de qüestions com l'amnistia, i això me gustaría deixar-lo al públic que me pregunte i ja contestaré amb molt de gust. Doncs si us sembla bé, a mesura que voleu posar preguntes al Coldo, si aixequeu el braç, llavors prenc nota. Si veieu que no us veig, insistiu, vale? Sisplau. Pots passar al micro. Bona nit. Aviam, Coldo, has parlat del referèndum, de fer un altre referèndum, però nosaltres ja vam fer un referèndum l'1 d'octubre. Quines possibilitats hi ha de que utilitzem aquest referèndum i tingui validesa, poder-lo aprofitar? Sí? Vale. Nosaltres ja vam fer el referèndum i ho vam guanyar, no? Ja està fet. Per a nosaltres. Una independència, tu te pots declarar independent, però per a que realment siguis independent te ha de reconèixer altres estats. Vale, això funciona així. Ara mateix no som independents, a pesar d'haver fet el referèndum, haver-lo guanyat, perquè cap estat ens ha reconegut. No? No hi ha cap estat que no s'hagi reconegut. Aleshores, és difícil, no impossible, però sí molt difícil, de que a partir de l'1 d'octubre, si no passa alguna cosa més, simplement amb el resultat de l'1 d'octubre, d'haver guanyat l'1 d'octubre,
canviar les coses perquè algun altre estat ara ens reconeixi és molt difícil. Però no impossible. Per exemple, si hi ha una... a les eleccions del Parlament fossin plebiscitàries, la suma de les dues coses ja pot obligar no, ja pot mandar un missatge contundent a la comunitat internacional perquè ens reconeix la independència. Però a mi em sembla que es necessitaria alguna cosa més per fer efectiva la DUI, ara mateix, es necessitaria alguna cosa més. Quina cosa més? La meva opinió és el que digui la Unió Europea. El que digui la Unió Europea. La Unió Europea, si diu, pues un altre referèndum, ostres, pues haurà que acceptar un altre referèndum. O que sea, bueno, vale, unes eleccions plebiscitàries, pues unes eleccions plebiscitàries. Pues lo que diguin ells. Perquè la realitat és de que Catalunya és un territori de la Unió Europea. Vale. I la independència de Catalunya no depèn de Madrid, depèn de Brussel·les. El que diguin ells. Per què? Perquè al ser un territori de la Unió Europea, si Catalunya demana el recolzament de Rússia o de Xina o dels Estats Units, la Unió Europea saltarà i dirà no. Que és això de que és el meu territori. És clar. I evidentment Estats Units i el Regne Unit mai ens donaran la raó. Per què? Perquè és una guerra oberta a la Unió Europea. Xina o Rússia? Doncs pues malament. Perquè aleshores tindríem a la Unió Europea en contra i tindríem en contra al Regne Unit i Estats Units. Malament. Xina, el mateix. Aleshores, hem de ser raonables i pensar de que, a veure, senyors de la Unió Europea, com podem fer la independència? Què normes volen vostès? Per cert, això és el que està passant a Ginebra. Què és el que està passant a Ginebra? El tanto. Jo l'he deixat ahir. Vale? Una altra qüestió? Jo crec... No, és perquè es gravi el vídeo. Jo crec que cap país ens ha reconegut, ha reconegut la independència de Catalunya perquè no han tingut temps. La declaració d'independència va durar segons, que jo sàpiga, o un minut, no sé. De seguida la van aixecar. No és així. A més, suposo que sabem els països que ens apoyarien. Això segur que se sap. I se sap el que va passar. Què va passar? Que quan es va intentar trucar després del resultat, no en la declaració, perquè tu primer tens la intenció, avises als estats, als altres estats, de que tens la intenció de, vale, negocies el recolzament, després aplicar la independència. És a l'inrevés. No declares la independència i després demanes que te recolzi. No, tu demanes primer el recolzament i amb el recolzament secret, sí, fas la independència i aleshores quan a ti te reconeixen. Vale. Què va passar? Simplement que els estats que ja havien pactat el reconeixement es van desdir. I aquí hi ha dues versions. Una versió diu que Romeva no va ser prou hàbil, no va negociar bé i es va trobar amb la negativa dels altres dels estats que suposadament estaven per reconèixer la independència.
aquesta és una versió, hi ha una altra que diu que com que el resultat del referèndum, el resultat no està homologat, això planteava una guerra dintre del Consell, a cara de perro. A Espanya diem que poc democràtics sou vosaltres, els altres estats, que reconeixeu un referèndum que el resultat no està homologat. Això obligaria a reconèixer el referèndum del Donbass i aquests estats es van desdir i ens van deixar en l'estacada. Va guanyar Espanya en aquestes converses de Palau. La meva opinió és que és la suma de les dues coses i alguna tercera que no sabem. Però la realitat és que a dia d'avui ningú d'aquests països, és més, l'estat de Letònia era un dels països que suposadament els va a recusar la independència i al cap d'un mes va dir que no, textualment. I ara mateix és un dels estats que està dient que el català no a la Unió Europea. Aleshores, ostres, que canvi, no? O sigui, que coses... Més, ha d'haver alguna cosa més, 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 més. Aleshores, ha de ser intel·ligent i dir, pues, bueno, a veure, si això no, pues, per què camí, sí. Que hi ha camins, eh? En el tema de l'amnistia, hi ha moltes opinions sobre que si hi ha amnistia, tots els procediments que s'estan discutint fora queden pràcticament anul·lats, queden perdonats els bons i els dolents i, per tant, no es pot esperar una sentència favorable en aquest tema. Però en un dels últims fils que vas fer tu, donaves com una distinció amb els procediments aquells sobre temes com el de Pegasus, per exemple. Donaves a entendre que una resolució molt forta sobre Pegasus no tindria res que veure o no podria perdonar el que perdonava l'amnistia com en els altres casos. Com ho veus, això? A veure, a banda del cas de Pegasus, vale, a veure, el cas Pegasus, a veure, l'amnistia afectaria, segons el test que ara mateix existeix, hi ha emenes, i a veure què passa, bueno, però amb el test que tenim ara, el cas de Pegasus, si es porta a la justícia com a acusació contra els jutges i fiscals i el CNI, vale? Aquests suposats fets delictius no estan dintre de l'amnistia. No estan dintre de l'amnistia. A veure, dintre de l'amnistia es perdonaran els cops de porra dels policies i guàrdies civils de l'1 d'octubre. Però els jutges no estan. Els jutges, fiscals, no apareixen en el redactat. Això és el cas Pegasus. Però a banda del cas Pegasus, el concepte general de la causa que està en el Tribunal Europeu de Drets Humans, jo sóc del parer, i això sí que he de dir que estic en contra, no tinc el mateix parer de juristes tan prestigiós com Pagín, per exemple, jo no ho tinc tan clar de que les causes que estan al Tribunal Europeu de Drets Humans, en la llei d'amnistia aprovada, deixen de... s'arxiven els casos, eh? A veure, hi ha una disposició general que diu que sí. Si hi ha una reparació de la persecució, aleshores ja no has de dictaminar una resolució si hi ha una... Vale, però això és un principi general. La qüestió és vale. A veure, el Tribunal Europeu de Drets Humans és un tribunal de justícia. Com a tribunal de justícia és una eina d'un òrgan polític
que és el Consell d'Europa. Amb això què vol dir? Que és el Consell d'Europa el que, utilitzant el Tribunal Europeu de Drets Humans, determina judicialment si un estat és bo o dolent. Quan hi ha una... en els casos normals, el Consell d'Europa, l'òrgan polític, no se fica deixar al Tribunal Europeu de Drets Humans que fes la suya. Però si el Consell d'Europa ja ha dictaminat políticament qüestions, són tan importants de que la reparació l'ha de valorar el Consell, l'òrgan polític. Què va dir el Consell? El Consell va dir que hi ha un conflicte polític, ¿vale?, i s'hi ha de resoldre. Si l'amnistia per si mateixa no resol el conflicte polític no el pot resoldre un Tribunal de Justícia. El Tribunal Europeu de Drets Humans no pot resoldre, pot condenar o no condenar, però el conflicte es manté. Si no hi ha una resolució del conflicte, el Consell d'Europa pot dictaminar perfectament que no hi ha reparació. Aleshores, si no hi ha reparació per al Consell, el Tribunal de Justícia de la Europea ha de continuar amb les seves resolucions. Això, en el cas nostre, no ho veiem tan clar com si posem l'exemple de Turquia i els kurds. Als kurds passa el mateix que a nosaltres. No? És una minoria nacional que està reprimida, com gent a presó, etc, etc. I el Consell d'Europa va dir a Turquia, precisament el mateix test, Turquia-Espanya, no altres països. La mateixa resolució de conflicte polític era per a Turquia i Espanya. Tots dos. Si tu resols un problema polític simplement amb una amnistia, l'estàs dient a Turquia que pot fer immediatament una amnistia instrumental, se quita de mig la resolució del Tribunal Europeu de Drets Humans i torna a reprimir. Això el Consell no ho acceptarà de cap de les maneres. I no, si no ho acceptarà per a Turquia, per què ho ha d'acceptar per a Espanya? Turquia diria, ei, això és una injustícia, jo sí i Espanya no. Al tanto. Però aquesta raó és una de les qüestions que jo penso del que està passant a Ginebra, ve per aquí. Si és una resolució del conflicte, les sancions a Espanya, al Regne d'Espanya, tiraran endavant. I jo penso que Sánchez ho sap i està negociant con l'exili a Ginebra. El que passa és que, claro, com no diu res, simplement que s'han reunit una vegada, estem una mica perduts, dient, i aquesta gent, això és efectiu, no és efectiu? A veure, aquesta mediació, al nivell que està fent, no és qualsevol cosa. Aquestes mediacions són per aconseguir coses molt importants. Són... És que, a veure, jo no crec que no hi hagi resultats satisfactoris si aquesta gent està de por mig, perquè és el màxim. Un fracàs en una negociació dintre d'un estat de la Unió Europea seria fortíssim a nivell internacional. La Unió Europea quedaria malparada. Per això dic que s'està forçant. I Pedro Sánchez sap que se sent forçat. Me sembla que les coses van per ahí. Més preguntes. Aprofitem que tenim el Coldo.
Doncs mira, m'adono jo la paraula i pregunto jo. Aneu pensant. Cal o no? Una pregunta. Referent al que has dit al principi de tot, d'aquestes esmenes que s'estan presentant referent a... Ja estan aprovades, eh? Ah, ja estan aprovades? Tot. Sí, sí, ja estan. En bloc? Sí, sí, sí. Sí. El mateix matí es van aprovant, aprovant, i Espanya... i estan redactat les esmenes... I Espanya és conscient de lo que han... Bueno, no sé què va votar els diferents partits espanyols. Espanya va votar a favor. El que passa és que ara això falta que ho rectifiqui, com ha dit ell. Això s'ha de rectificar. Ratificar. El projecte està aprovat. Sí, el projecte sí. Amb els vots d'Espanya. Sí, però aquesta ratificació, que és com una mica protocolària, no, o aquí hi haurà debat? La meva opinió, el Parlament ja... això és un procés llarg, que ja lleva temps. Ha arribat ja a la redacció de les esmenes, que és dir, article per article, aquest article queda suprimit o queda substituït per aquest redactat d'aquest article, així, tot. Article per article, tant del Tractat de la Unió Europea com del Tractat de Funcionament de la Unió Europea, els dos tractats que formen la Constitució Europea. A veure, les esmenes aquestes, gairebé moltes d'elles ja estan aprovades, però no estan traslladades no, estan aprovades com a directives. ¿Vale? I es vol que sigui ja dintre de la Constitució. A veure, si tu analitzes això, uno pot pensar, què necessitat hi ha d'una cosa que ja està aprovada? Posar-la dintre d'una Constitució. És com si la llei, el Codi Civil passés dintre de la Constitució espanyola, no? Vull dir, a veure, no té molt sentit. És clar, l'explicació està en que la Unió Europea vol ampliar en altres estats membres que són Moldàvia, Ucrània, Bòsnia-Herzegovina, ¿vale? I aleshores no volen que les passi el mateix que va passar amb Bulgària, Romania, Hongria i Polònia, que van signar, o Espanya, que signen en blanc i després, ai, comencen a no complir el que han signat. ¿Vale? Aleshores, hi ha una certa necessitat de que, a veure, quan Ucrània, quan entre dintre de la Unió Europea, no te dicem que les directives les traspongues. No, com ja estan dintre de l'articulat de la Constitució, és aprovació automàtica i d'obliga de compliment. Hi ha aquestes esmenes, hi ha moltes que són això, ja està aprovat i és traslladar. Però hi ha esmenes que s'han d'aprovar ja, abans que comenci el proper període legislatiu del Parlament Europeu. ¿Vale? Han d'estar aprovades abans. A veure, el pla, el procediment d'aprovació de la reforma del Tractat de la Unió Europea és llarg. I és evident que per al juny, no sigui que estigui tot ja planificat, ¿vale? que cosa que no sabem, però a veure, és difícil que estigui tot planificat, però sí que és cert que existeix una eina legislativa de la Unió Europea de que poden aprovar totes aquestes coses sense reformar la Constitució. És el que s'anomena el sistema de passadeles. ¿Vale? Les que no estan aprovades es poden aprovar. Per exemple, que és importantíssim que se tiene que aprovar. A veure, la comissió deixa de ser la comissió. Passa a ser l'executiu de la Unió Europea. I els comissaris
deixen de ser comissaris i passen a ser subsecretaris. Ara mateix, dintre del poder executiu de la comissió, cada estat té un representant. D'Espanya és Borrell, no? Vale. Això ja no serà així. El president que guanya les eleccions al Parlament directament serà el president de l'executiu i el nomenà els comissaris, no els estats. Vale? I en un màxim de 15. Per tant, si són 27 estats ara mateix, gairebé la meitat se queden sin representant. I no té obligació de que hi hagi un dels 17 sea per estat. Alemanya pot tindre dos subsecretaris. Vale? I si Alemanya té dos subsecretaris, pues algun estat por ahí se quedarà potent. Itàlia es quedarà sense... Bueno, són... A veure, això és per al pròxim període. Quan parla el pròxim període vols dir passar les eleccions europees? Esclar, el resultat de les eleccions farà la formació d'un Parlament nou que, com aquí mateix passa, no? Tant en Catalunya com a Espanya, hi ha eleccions generals, al Parlament, del Parlament surt el president del govern, ¿vale? I el president del govern anomena els seus ministres o consellers. És el mateix, és el mateix sistema. I se va imposar, s'imposarà per juny. Són coses així, aquestes són coses que no sembla que tingui importància, però és la importància que té és que ara és la lluita amb la comissió i el consell. La comissió és l'executiu, el govern, i el consell és el que dona el vistiplau i el que dona l'última empenta que per unanimitat s'ha d'aprovar. ¿Vale? Volen suprimir el consell, no suprimir el consell. El que volen és transformar el consell en la càmera superior de la Unió Europea, com els Estats Units. Està la Càmera de Representants i està el Senat. Tot el Consell passarà a ser el Senat com a càmera legislativa. I els estats, fins ara el Consell tenia un representant per cada estat. Com passaria a ser una càmera legislativa, ja hi ha estats grans que tindran més d'un representant. Dos, tres, quatre, depèn de la població. Hi ha unes regles, una fórmula i matemàtica que estableix quants. O sigui, és un canvi radical. I aquestes decisions legislatives del Consell ja no es faran per unanimitat, sinó per majoria simple, com es fa en qualsevol estat, sistema bicameral. Això és el moment hamiltonià. És clar, hi ha moltes més coses, moltes. El Tribunal de Justícia, hi ha una reforma del Tribunal de Justícia, ja no serà un jutge per cada estat, serà un número determinat de jutges con un sistema nominatiu, però això de que els estats anomenen el jutge que li toca per quota per al Tribunal de Justícia desapareixerà, igual que desapareixerà lo del Consell per quota, desapareixerà la quota de la comissió. Esclar, és un paradigma totalment nou. Ojalà tingueu raó. Teniu molt de fet, però jo crec que els estats el que volen ho acceptarien si tinguessin dret de veto. Perquè això és el que volen tots els estats. Això és un club. Per ara és un club. No.
És que ja no ho és. Sí. A veure, primer de tot agrair al Coldo que ens ha posat llum a la foscor. Llum a la foscor del laberint europeu, cosa que s'agraeix. Però, segons el meu mode de veure, i no només meu, sinó amb els comentaris doncs, que fem a les reunions o quan parles amb gent independentista, el tema té tres potes bàsiques. Una pota és la pota europea, per suposat. Una altra pota és el país on estem. No parlo d'Espanya, parlo de Catalunya, el govern de Catalunya. I la tercera pota, que ens sembla indispensable, és la mobilització del poble, de les persones que volen aconseguir els seus objectius. En l'actualitat, podem tenir una Europa, tal com tu ens has manifestat, que té, sobre la qual podem tenir una certa esperança en el sentit que es poden reformar totes aquestes qüestions que tu ens has plantejat. Però això va per llarg. Mentrestant, tenim un país on tenim un govern amb serioses deficiències a molts nivells, i això em sembla que ho podem compartir tots, i tenim un poble desmobilitzat. Jo no entenc que Europa parli de conflicte. Aquí no hi ha conflicte. Ja s'ha acabat el conflicte. I això m'agradaria que tu, que potser tens aquesta mirada europea que jo no tinc, pel que sigui, sí que ens poguessis dir com es veu Catalunya ara, no com la veia en 2017, perquè si la vam veure el 2017 és perquè la gent va estar al carrer, si no, no hauríem vist res. Hi ha conflicte segons Europa? Sí. Gràcies. No solament hi ha conflicte ara mateix. A veure, quan parlem d'Europa, abans he dit que no és qüestió... Europa no resoldrà el problema. No. ¿Vale? Europa s'està movent per una, en una deriva que és cargar-se el poder dels estats. Agafar ell, la Unió Europea, agafar el poder, la sobirania. ¿Vale? I he dit que a Waterloo, des del començament, hi havia alguna persona que va entendre perfectament que això es podia aprofitar per a la causa catalana. Ho va explicar i va convèncer els exiliats de que mirant Europa, fixant-se en Europa, ens donava oportunitats a nosaltres, al poble català. El reconeixement del conflicte, o sigui, una de les qüestions que quan parles en dret internacional, al dret internacional li costa molt reconèixer que hi ha un conflicte polític dintre d'un estat. Però una vegada ho reconeix, la mateixa lentitud de reconèixer que hi ha un conflicte, després, aquesta mateixa lentitud es manté i el concepte de conflicte es manté fins que es pot passar perfectament que al territori ja no hi ha conflicte, però el concepte es manté com que hi ha un conflicte. Ara mateix no existeix un conflicte als carrers de Catalunya. ¿Vale? Però fixa't en una cosa, per la Unió Europea, no, la Unió Europea i Suïssa, Noruega, Estats Units, la ONU, ¿vale? La qüestió catalana, ja no el conflicte català, sinó la qüestió catalana, de repent ha sigut el catalitzador d'un conflicte dintre d'Espanya. O és que ara mateix Espanya no està en un conflicte bestial entre ells? La raó qual és? La qüestió catalana. Pot ser perfectament que aquí aquest Nadal
a les meses nostres, a la nostra família, no parlem de política i no ens tirem els plats al cap, però a Madrid, què passa? S'estan batussant entre ells. Això, des de la perspectiva de fora, dels països de fora, el conflicte es manté, perquè la causa és el problema català. Si no ens compta nosaltres, estem alimentant el conflicte i no hem fet res. És que és una cosa curiosa que estan passant. Dir, ara mateix, la renovació del Consell del Poder Judicial és un conflicte terrible, però no és nostre, és d'Espanya. Qui ho ha portat? Nosaltres, sí, sí. Vale. I després serà un altre. Ja, Espanya no té remei. O sigui, s'ha ficat ja en una deriva de que no té remei. I com no té remei, la solució més fàcil per a nosaltres és la independència. Sortir, que ells se batussen. Sí. Vale. I això a què portarà? Portarà pues, que França i Alemanya diguin, pues, vale, tu fora, me pagues els impostos, deixo un territori ahí sense conflicte, Catalunya, i ja veré què faig amb Espanya, la resta d'Espanya. Vale, sí, les coses són així. De vegades les independències, no sé, no és qüestió del poble. Sí, és necessari el poble, és veritat, però de vegades són qüestions estrangeres. És a dir, a veure, les independències de Cuba, per exemple, és Estats Units, intervenció dels Estats Units. Si no, intervenció dels Estats Units, Cuba no... Vale, i així són totes les coses. Les repúbliques bàltiques és per la Unió Europea. Bueno, són... I respecte a lo que dius de que la classe política actual, els partits, per sort, cada 4 anys hi ha eleccions. No són mandats indefinits. I cada 4 anys nosaltres, el poble, els renovarem o no. És veritat o no és veritat que cada vegada que arriben les eleccions ens prometen tot? No es pot donar perfectament de que els partits es tinguin tan acollats per l'opinió pública de que tornin a oferir-nos la independència? Sí, és possible. Això depèn de nosaltres, també. D'obligar-les a fer-ho. Esclar, però si ens caiem, sí, clar. Sí. Bueno, doncs, sembla que ja t'he contestat. Una última pregunta i ja acabem. Va, doncs l'última. El problema de Catalunya sí que podria ser una solució a la Unió Europea, però la Unió Europea no ha aconseguit cap independència. Si nosaltres, la base aèria de Reus, la cediguéssim als Estats Units, potser podríem ser independents. T'ho vull dir que és Estats Units els que diu qui són independents i qui no. D'Espanya, no, cada poble té... Catalunya, vull dir, Catalunya, cada poble té el que es mereix. Nosaltres aquí votem. Aquí Reus, qui guanya? A Catalunya, qui guanya? El PSOE, quan no Ciudadanos, Vox fuja. La gent el que ha de fer és mobilitzar-se perquè voti bé la gent. El poble, això de fer de carn de canyó al poble, ja n'hi ha prou. Perquè ja vam rebre. I de què va servir? El mal d'aquest país són els polítics, que els han votat, però per què votem malament? Doncs si som una democràcia, hem d'acceptar que votem malament i tenim el govern que ens mereixem. Callo. Una qüestió. Ha dit que la Unió Europea mai ha acceptat una secessió, una independència. Vale? Això no és exactament així. A veure, és veritat que Kosovo
es va aconseguir la independència per la intervenció de la Unió Europea, però hi ha estats que encara no han reconegut Kosovo. Vale. Això és una qüestió. Però hi ha una altra qüestió, i volia fer hincapié en aquesta qüestió perquè és molt, a mi em sembla molt important. A veure, la Unió Europea va acceptar 4 DUIs. 4, no una, 4. Vale? I això és important. Per què? Perquè hi ha gent que diu la Unió Europea no acceptarà mai una DUI. No és veritat. La Unió Europea va acceptar 4. Quines 4? Quines 4? La unificació alemana, vale, es va fer mitjançant 4 DUIs. Els 4 lands de la RDA es van independitzar unilateralment mitjançant una DUI de la RDA. No va haver una integració dels lands sense destruir la RDA. Primer es va, els mateixos 4 lands de la RDA van destruir el seu estat mitjançant una DUI. Una vegada destruït la RDA, la integració dels 4 lands independents en aquell moment, tots 4 eren independents entre si i de la resta del món, es va fer el referèndum d'unificació a Alemanya. Això va estar pactat? Sí. La fórmula és aquesta? Sí. Aquesta fórmula es pot tornar a utilitzar? Sí. I és una fórmula que s'està treballant per Catalunya. I ahí lo dejo. Bueno, pues crec que un escala, un aplaudiment. Coldo, gràcies. I ara dono pas al coordinador local, Pere. Bona tarda a tothom. Avui estem aquí, precisament tots aquí, tots exactament i concretament per escoltar el Koldo, al qual li volia agrair en nom del Consell Local de Reus la seva disponibilitat, que aquesta no és la primera vegada, sinó que ja ho hem fet moltes vegades, a la Sara també per fer de moderadora. Llavors, com que tots heu vingut aquí, també gràcies a vosaltres, agrair-vos que estigueu aquí, que és molt d'agrair donats la situació i els moments. Llavors, no em vull allargar perquè avui heu vingut per escoltar-la amb ell, no a mi, que us foti la xapa. Llavors, només us volia dir una cosa. Tots estem abatuts, estem desorientats, no hem guanyat, perquè ho hem de dir així, no hem guanyat. Des del 2007 ens pensàvem que guanyaríem i no hem guanyat, i avui ja ho podem constatar, és una realitat. No hem guanyat, però tampoc hem perdut. Ho he dit expressament de no hem guanyat, però no he dit hem perdut. I amb el que ha explicat el Koldo, doncs aquí estem. Val? Llavors, hem d'assumir que l'etapa independentista que hem tingut s'ha acabat. S'ha tancat una etapa, s'ha obert una altra que és totalment autonomista. La prova és el pacte de Junts amb el PSOE, la mateixa reunió d'ahir del Sánchez amb el Pere Aragonès parlant de Rodalies. És evident de que ja no parlem d'independència. No hi ha cap partit dels que es deien independents, que independentistes, que avui ho proclami o faci res, ni el més mínim, per a la independència. Només es cenyeixen a fer pactes i el peix al cove i s'ha acabat. Llavors això, per nosaltres, tots els independentistes, com he dit, estem dolguts amb això, hem de passar aquesta fase, aquesta etapa de dol, que hi estem, hi som, l'hem de passar, com totes les etapes de dol. Cada dia surt el sol, demà tornarà a sortir, per tant, no hem acabat. Llavors, en el futur, i més amb el que ha explicat el Koldo, en passaran moltes de coses, moltes que ara possiblement ni ens imaginem. I nosaltres en aquest futur hi hem de ser. No ens en podem anar cap a casa, perquè hi ha molta gent que se n'ha anat a casa i continua anant-se'n a casa. Jo no vull pensar que no hi ha cap independentista que hagi deixat de ser independentista. El que passa que són independentistes que no surten de casa, que és amb el que parlava abans la Carme, que ens falta la mobilització. Llavors,
cal repensar l'estratègia, perquè ara estem en un altre moment. No podem fer el que hem fet fins ara. El que hem fet, hem tingut errors, hem tingut contradiccions. Totes les entitats i organitzacions que hem treballat per la independència crec que encara són útils. No podem amortitzar-les. Aquestes organitzacions i aquestes entitats, repeteixo, hem comès errors, contradiccions. Jo puc parlar com a Consell, últimament hi ha molta gent, és sabut, que hi ha hagut molta contradicció dintre del Consell pel fet de que el president Puigdemont anés amb dos gorres i en un lloc digues una cosa i en un lloc digues una altra. És cert, és així. I això ens despista. I estem despistats totalment. Aquest moment autonomista que tenim arribarà un moment que s'acabarà, perquè Espanya no, amb això no falla mai. Com que no falla mai, ja sabem que aquesta etapa autonomista tindrà un final que no serà positiu per nosaltres. Per tant, només ens queda una cosa, és ser-hi. No podem marxar, no podem abandonar. Això és precisament el que volen els espanyols i en aquests moments també ho volen els partits que es diuen independentistes. També volen que ens quedem a casa. I precisament perquè tant els uns com els altres ho volen, només perquè ho volen, nosaltres hem de fer el contrari, perquè és el millor per nosaltres. Amb tot el que ha explicat el Coldo, com deia, passaran moltes coses. Nosaltres no podem abandonar i hem de ser. Lluís Companys té una frase que va dir, diu, molts països, ho tinc aquí apuntat, totes les causes justes del món tenen els seus defensors. En canvi, Catalunya només ens té a nosaltres. Tinguem-ho ben present perquè això és així. Per tant, aquí tot està per fer i us hi esperem. Per tant, salut i república. I també bones festes a tothom. Volia fer una última intervenció. Vale? Simplement. Han quedat dues coses en el tinter que tenia preparades. I com no s'han parlat, estic disposat, quan vulgueu, tornar a explicar-les. Aquestes dues coses són què passa, com afecta l'amnistia a l'exili, si el president i l'exili tornaran, i què passa amb la negociació a Ginebra. Va, doncs ja estàs fitxat. Molt bé, doncs. Gràcies a vosaltres per estar aquí.